A través de fotografies, fragments de premsa i diferents panells, ens endinsam en la vida i obra de l'historiador, literat i militar Josep Clapés. Desconegut per a molts, ha passat de ser el màxim exponent a les Pitiüses del moviment cultural català conegut com la Renaixença. Sempre dic que molta gent, quan passeja pels carrers, sap on està el carrer historiador Josep Clapés, però realment no sap qui era en Josep Clapés. I jo crec que exposicions com aquesta són necessàries per retornar la memòria a la societat eivissenca. Josep Clapés va néixer a Santa Eulària, a Eivissa, l'any 1864 i va morir als 52 anys a Menorca, on va passar part important de la seva vida. Allà va coincidir amb emigrants eivissencs que s'hi van traslladar per mort de la construcció de la fortalesa de la Mola, al municipi d'Es Castell, on perduren avui dia llinatges exportats d'Eivissa. Ens serveix per rememorar aquesta emigració que es va produir a partir de 1850 de molts eivissencs que van anar al poble d'Es Castell, i ell, de fet, també va fer aquesta trajectòria vital entre les dues illes. Això, a través de la memòria familiar, continua viu. De tota manera, els aspectes sociològics, els aspectes demogràfics i de quina va ser la vinculació i la progressiva integració de la colònia d'Es Castell, ja hi ha estudis, però certament no és un tema encara prou conegut. L'exposició constitueix el tret de sortida de l'any Clapés, que inclourà altres activitats, com desconferències els dies 6 i 20 d'octubre a la Sala de Cultura de Sa Nostra.